que estem especialment satisfets avui perquè tenim a la taula eh, a dues dones que sense que potser tinguin una gran visibilitat eh, són de les persones que més estan fent eh, elles i els seus equips eh, per les carències socials que en aquest moment es viuen en el nostre, en el nostre país. No? Tant la convidada d'avui, Mercè Conesa, com la directora general de l'ICAS, que ens la presentarà, Carmela Fortuny, estan defensant un model d'estat del benestar, un model d'atenció a les persones eh, més febles des de les conviccions personals i en un moment doncs, de, de gran carència. Per parlar de la Mercè, doncs, us he de dir que és alcaldessa de, de Sant Cugat, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona. És una dona compromesa, sense compromís, res no ens serveix i res eh, no podrem eh, avançar. I per acabar, permeteu-me que amb la figura, amb la presència, amb la persona de la Mercè Conesa reivindiqui el paper de les dones amb la política. Alcaldessa de Sant Cugat, una dona amb molt de futur i que seguirem de ben a prop. Moltes gràcies. De fet, em dedico a l'acció social des del moment que entro en política. Mai abans m'havia plantejat eh, treballar amb l'acció social. Per què? Perquè el, la meva formació, com he dit, és jurist, jurídica i per tant és només en el moment que se'm planteja el repte d'entrar en política que entenc que si entro en política és per transformar la societat i fer-la millor. No té cap sentit si no estar en política. Però deixeu-me anar una mica més enllà. Aquesta acció social que ha d'estar plantejada des d'una política de, de país com una estructura d'estat, no només ha de ser una acció social que surti de l'administració pública, de cap manera. Per la nostra tradició, per la nostra cultura, sabem que avui dia aquesta acció social es desenvolupa també des de molts altres llocs, des de la societat civil, des de les entitats, des de les organitzacions. Per això, més que mai, el tercer sector té un paper fonamental i essencial també com a estructurador de l'acció social d'un país. El nostre país, Catalunya, no pot desenvolupar una acció social eh, veritable sense comptar amb l'acció que està duent a terme el, el tercer sector. I crec que això ens caracteritza molt com a país, que som capaços de tenir aquests sistemes mixtes, aquests models mixtes que ens enriqueixen i que ens fan més forts. Per tant, haig de dir que i tindrem ocasió de parlar-ho, m'espanta moltíssim la reforma que planteja en relació als serveis socials l'administració de l'Estat. Perquè pretén precisament anar a vulnerar aquesta relació i aquest sistema mixte que a Catalunya ens està funcionant. I funcionant amb mancances, evidentment, però que ens està permetent tenir una xarxa que arribi al màxim, una xarxa que arribi a, eh, doncs, a tot el territori. Cal que des del plànol, i us deia, l'estratègia ha de ser triple, econòmica, social i ambiental, des del plànol econòmic cal que l'estratègia també la tinguem molt clara. Crec que a les empreses els hi hem de demanar un retorn social en el territori on estan implantades. Què vull dir amb això? Vull dir que les empreses estan utilitzant el talent de la nostra ciutadania, estan utilitzant les facilitats, els recursos, les infraestructures de la ciutat, estan utilitzant el capital humà de les ciutats. I precisament per poder fer millor la feina, cal que facin aquest retorn social al territori on estan implantades. Dins a aquesta estratègia econòmica, jo també exigiria que les administracions públiques puguem incorporar en els concursos públics el, el, retorn, el retorn social, de la valoració o avaluació del retorn social que tindrà l'empresa que guanyi aquell concurs públic. Concurs públic sigui d'enllumenat, sigui de d'escombraria, doncs si sigui... avaluem el retorn social. Perquè, si no, les empreses o les entitats que sí que tenen una veritable vocació social estan quedant enrere respecte d'aquelles que tenen una eh, doncs, intenció pura i estrictament economicista. Quan eh, doncs, les administracions locals eh, només eh, doncs, eh, tenim o som causants del 4,1% del, del, del deute públic, per tant som eh, les menys endeutades eh, i eh, doncs, ens facin passar pel reser com si fóssim eh, les que fan un dispendi eh, inadequat, doncs creiem que no és acceptable. I me menys quan qui està aguantant en aquest moment eh, la tensió social que hi ha eh, al país som les administracions locals i és des dels nostres equips bàsics de serveis socials, que estan absolutament tensionats per la situació que hi ha al carrer. Per tant, és inacceptable que ens vulguin doncs imposar aquesta reforma i d'altra banda que ens treguin aquesta competència, perquè traient aquesta competència, el que fan d'una banda és treure els ulls i treure les orelles aquell que més de pressa pot respondre. I això jo crec que, eh, doncs és, eh, sincerament una, bueno, una falta de visió i una falta de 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 de, de criteri i de rigor i de respecte a la dignitat de les persones. El tercer sector social és l'aliat imprescindible en el procés de capacitació de les persones. Vull denunciar, la, com ja he dit, la línia erràtica del govern de l'Estat, eh, que el que fa és desempoderar els governs locals, però això va directament en perjudici de la ciutadania. Crec que en aquest moment eh, hem de demanar al govern de la Generalitat que lideri activament aquesta acció social, que la lideri, que no tingui por, que estarem al darrere, estarem al costat, anirem junts, però que lideri aquesta acció social que necessita el país. Res més i moltes gràcies.